Les persones que la van proposar com a candidata a recollir aquest premi van destacar d'ella moltes virtuts. Però em quedo amb una que us cito literalment. És una persona admirable per la seva tenacitat, per la seva capacitat inclusiva i per haver donat vida i continuïtat a un projecte que ha esdevingut un referent a Catalunya. I així és. Al llarg de tots aquests anys, de totes aquestes dècades, ha estat capaç de sostenir i dirigir un dels vaixells insígnia del poble de Begues. I diuen els que l'han proposat que ho ha fet amb un saber fer exquisit i un somriure acollidor. I és cert, ben cert, en donem fe tots els que la coneixem. A Proposta Popular, el jurat dels guardons reconeix la tasca d'aquesta begatana, fundadora i ànima d'una de les instal·lacions d'educació en el lleure de major referència a Catalunya. Gràcies a ella, el poble de Begues ha obtingut un alt grau de coneixement i reconeixement arreu del país, essent capaç de transmetre a totes les persones que han passat per les seves instal·lacions el seu amor pel paisatge i la tradició, per l'educació i la cultura. El seu amor, en definitiva, a Begues. Premi Ànima Begatana 2023 a Proposta Popular per la Mercè Guasch, la Mercè de Can Rigol.